Bon dia! Benvingut a Burxassot, a un lloc que ens havíeu recomanat molt. Amb productes de molta qualitat. Anem a veure, va. Per a picar trauen olives variades, cacaus i vitets en encurtits. Però vos recomanem molt tastar algun dels seus entrants, com el seu morro a la brasa, les lleteroles o mollejes a la brasa, que estaven espectaculars, i no se'n podeu anar sense tastar els seus calamars, que són un dels millors que hem tastat mai. Ui, com està això? I ara sí ens porten els seus entrepans més típics. Tenéis aquí el confidente, que es el ganador del concurso de Burjasot. Que porta secreta a la brasa, un pa de forn extraordinari, un torrezno per damunt, Les querilles flipes també. Són caseres. alls tendres i ous fregits, Por aquí tenéis ternera a la pimienta, on gasten les puntes de l'entrecot a la brasa en una salsa a la pimienta, ceba, creïlles i un ou fregit per damunt. Trenca l'ou. Va, trenca l'ou. A veure com està això. Sí que bo. por aquí tenemos el pacorro, que es el que presentamos al concurso de Amstel. Que du pollastre en verdures i una reducció de cervesa or, creïlles casolanes i 2 ous fregits per damunt. Una proposta molt interessant. Acabem en un bon cremall que deixen macerant i que ens va agradar molt. I quina bona pinta, La veritat que estava boníssim. Ja podeu tastar allí el licor truc. Este esmorzar es troba en el Casa Quitín de Burxassot.